Doncs una altra de les actuacions que s'ha finançat ha estat la recuperació de la zona del Rec Comtal, el seu pas per Trinitat Vella. D'una banda, el que es vol és un espai que avui està poc cuidat i està una mica oblidat. La idea és recuperar-lo pel barri i per poder adequar-lo perquè se'n faci un ús de passeig, lúdic, per fer esport i, en definitiva, perquè els veïns se'l facin seu. I l'altra, a la vegada, és aprofitar tota aquesta recuperació per també posar en valor la memòria històrica del que era una estructura clau per la ciutat per abastir-la d'aigua potable, com és el Rec Comtal. Aquesta infraestructura hídrica ha anat caient a poc en desús i el que es pretén amb el projecte és posar en valor aquesta infraestructura que a data d'avui encara porta aigua, és a dir, neix a la mina de Montcada, raja l'aigua i rega els camps del barri de Vallbona, però allà es desvia directament al riu Besòs i diguem-ne que la resta de la traça del Rec Comtal a data d'avui està sense ús. Nosaltres el que fem només és urbanitzar una petita part del barri de Trinitat Vella, que l'encabirem dintre de la OT6, que és conservar i protegir el medi ambient i promoure l'eficiència dels recursos. Aquesta urbanització es preveu que més o menys tingui un cost aproximat de 3.200.000 euros, dels quals el 50% ha d'haver cofinançat pel FEDER, 1.600.000. Tenim prevista una afluència de públic per conèixer realment el tema del Rec Comtal, unes 22.000 persones a l'any, i la superfície total urbanitzada serà d'uns 36.000 metres quadrats. A Barcelona tenim un sistema hidràulic dissenyat pels romans fa 2.000 anys que ha estat en funcionament fins a la construcció de l'Eixample. Això ens diu molt. Hi ha un disseny que es fa pensant en com creixerà la ciutat. És amb la revolució industrial i amb la quantitat de fàbriques que necessiten vapor necessiten l'aigua per moure les màquines de vapor, que s'han de buscar noves fonts d'abastament d'aigua a la ciutat, que és quan es construeix l'aqüeducte de Dosrius. Per tant, des del segle I abans de Crist, quasi el canvi d'era, fins al segle XIX, hi ha un mateix sistema, un sistema únic. No coneixem gaires casos a Europa, per no dir cap, que hi hagi aquest manteniment d'aquesta infraestructura hidràulica al llarg de 2.000 anys. El rec és molt important per tot el que ha generat. Al parlar del rec podem parlar de vegetació, podem parlar de malalties, podem parlar d'alimentació, podem parlar de conreus, podem parlar de paisatge. Estem al bord Centre de Cultura i Memòria. És l'únic tram del rec que està catalogat com bé cultural d'interès nacional. Hi ha un altre tram a Sant Andreu que està catalogat com bé cultural d'interès local. Això ja li dona una gran importància. El que podem veure aquí és el rec dintre la ciutat, com us deia, amb dues parets. Veiem una altra cosa, que les clavegueres de les cases anaven a desguassar aquí, cosa que és totalment contradictòria amb els bans que tenim de que no es podia tirar aigua bruta al rec. I com veiem aquí, el rec és més estret. Hi ha ponts que el creuen, com el que tenim aquí, que és el pont de la carnisseria, i també comentar que el rec en algunes zones podia ser navegable, no amb vaixells, però sí en tiporrais o barcasses. És molt important també tot el material que s'ha pogut recuperar de dintre del rec a nivell de material arqueològic, que ens permet fer un estudi molt exhaustiu de la vida diària, la vida quotidiana de la gent que vivia aquí, dels diferents oficis. El projecte d'urbanització es troba emplaçat al barri de Trinitat Vella, dins del districte de Sant Andreu. És un projecte de transformació urbana dins del programa de rehabilitació integral dins de regeneració urbana.
Doncs l'àmbit del projecte està ubicat a dins d'aquest àmbit vermell. És un àmbit que engloba, per una banda, la reurbanització de Via Bárcino entre Madriguera i fins la trobada d'enllaçar amb el torrent de la Perera. Per altra banda, també hi ha la zona verda confrontant Via Bárcino fins la C58 i també els vials que confronten la part edificada que es rehabilitaran. Mitjançant dues sessions informatives amb els veïns s'han recollit les noves peticions, sobretot a nivell d'usos, per donar vida en aquest nou parc. S'ha demanat que la zona de calistènia fos ampliada, així com una pista multiesportiva que tenia molt d'ús. El projecte també recull les peticions que es van dur a terme a través de les taules de mobilitat pel que fa a Via Bárcino i reubicar les parades de bus en zones més properes als equipaments existents. Aquesta intervenció de transformació d'aquesta zona per crear una àrea de calistènia, d'exercici a l'aire lliure i els camins que porten des de la Via Bárcino i també des de la llosa del metro de la Trinitat Vella fins a aquest espai, l'anomenat Camí del Rec, ha estat una intervenció del Pla de Barris que es va fer durant els anys 2019, 2020 i 2021 i ha tingut una inversió del voltant dels 400.000 euros que han consistit en la transformació d'aquest espai amb la participació del veïnat. A raíz de los chavales saquemos la idea de un proyecto del crear un gimnasio al aire libre y por lo tanto, como por aquel entonces había resurgido Plan de Barrios, pues aprovechemos Plan de Barrios para materializar todos los pensamientos y las ilusiones que los chavales tenían contemplados como ¿qué podría ser un parque al aire libre gestionado para todo el mundo y que pudieran disfrutarlo dentro de la especialidad del deporte? Este se inauguró en el 19, estamos en el 2023, han pasado ya casi 4 años, realmente se conserva bastante bien gracias a la implicación de los chavales, gracias a la implicación que nosotros sin ánimo de lucro nos estamos esforzando para que todo el mundo pueda socializar, de que todo el mundo se vea incluido en un proyecto social que se basa en lo saludable. De las distintas disciplinas que se practican aquí, es importante para estas personas que vengan que puedan observar cada una de estas disciplinas, puedan conectar con las personas que la practican y de repente decidir qué disciplinas le llaman más la atención. Hay personas que vienen, ven las clases de boxeo y se unen a las clases de boxeo, o ven a los chicos practicando calistenia y se acercan a preguntarles, se acercan a un lugar que consideran seguro en donde puedan desarrollarse como atletas sin miedo a quizás ser juzgados por nuevos, sino que todos aquí de alguna forma nos damos la mano mutuamente y nos ayudamos unos a otros a mejorar como atletas. Les característiques més importants del projecte han estat, per una banda, buscar que el projecte fos un nou pol d'atracció pel barri, per altra banda, l'accessibilitat, fer que tot aquest àmbit de parc sigui accessible i ben connectat amb el seu entorn. El tercer aspecte que s'ha tingut en compte és la traça del rec com a element vertebrador del projecte. I per últim, la sostenibilitat. El projecte que es va explicar a les sessions informatives va tenir una bona acollida i sembla que els veïns estan entusiasmats amb aquest nou projecte i en donar un nou ús en tot aquest parc. Plini deia que l'aigua dibuixa la ciutat. En el cas de Barcelona això és totalment cert. Ja que el rec Comtal no només és un canal, no és només un element productiu, sinó que també és un element que ha definit l'urbanisme de molta part de Barcelona. I si això ho pensem al llarg de 1000 anys, no podem deixar de banda tota aquesta part urbana de gestió de l'urbanisme, de disseny de la ciutat, on el rec ha sigut protagonista i ha tingut un paper totalment vinculant.